El jazz de la mà d'Anthus Quintet va protagonitzar divendres la nova edició de les nits d'estiu a l'Anís del Mono. Després d'una visita a la fàbrica modernista, els assistents van gaudir d'un homenatge al cantant i pianista afroamericà Nat King Cole. Es tracta de la segona vegada que Anthus Quintet forma part del cicle de les nits d'estiu. La banda, liderada pel cantant sicilià, ha tornat a Badalona, després de 4 anys, per tocar temes de Nat King Cole a través d'arranjaments propis. Durant l'homenatge, que duia per nom Love, van sonar tant algunes de les cançons més populars que Cole va interpretar com composicions poc conegudes que pretenien redescobrir el cantant i pianista. Cançons, sí, d'amor, i per què no, també una imatge més reivindicativa, segurament de la figura de Nat King Cole, un afroamericà que va lluitar per, d'alguna manera, destruir aquella segregació tan dura que hi havia als Estats Units en aquells anys. Entre el públic hi havia molts habituals del cicle de concerts a la fàbrica d'Anís del Mono. Destaquen que la combinació de l'espai i la música la converteixen una proposta atractiva que convida a tornar-hi cada any. Però alguns també demanen que les pròximes edicions ofereixin més de 3 concerts, ja que lamenten la dificultat d'aconseguir entrades. I és que l'activitat organitzada pel Museu de Badalona va exhaurir les entrades poc després de sortir a la venda. Alguns dels assistents esperaven amb ganes aquest concert, ja que coneixien prèviament Nat King Cole, mentre que d'altres admetien no haver escoltat mai abans la seva música, tot i que confiaven en la proposta dels organitzadors. El desconeixem totalment, però crec que segurament ens sorprendrà com altres vegades i sempre en positiu.